7 en punt. Bé, doncs molt bona tarda a tothom. Molt benvinguts en aquest acte que organitzem aquí al Col·legi de Metges, Barcelona Cívica i Segura, autoritats, membres dels cossos de seguretat, d'entitats, institucions, companys i amics, tots molt benvinguts. En nom de Junts per Catalunya, de Barcelona, us volem donar la benvinguda en aquest acte amb un cartell de luxe que a continuació presentaré amb un tema que, com tots sabeu i coneixeu, és el tema, el número 1, el tema més important que hi ha en aquests moments a la ciutat i a les ciutats en general a tot el país. Bé, també volem agrair des de Junts per Catalunya al Col·legi de Metges, que ens acull en la seva sala d'actes. Per nosaltres és un honor estar aquí, en aquesta seu col·legial de prestigi, en aquest col·lectiu professional que tant li devem, entre altres col·lectius sanitaris, també gràcies al president del col·legi, amic doctor Jaume Pedrós. I aquest és un dels primers actes, potser no el primer, però dels primers actes, diguem-ne, sectorials que organitzem des de Junts per Catalunya, tant des del partit, a la Federació de Barcelona, com especialment des del grup municipal de Junts a l'Ajuntament de Barcelona. És un dels primers actes que organitzem públics i oberts, i no és cap casualitat que l'acte tingui l'objectiu d'abordar el que és el primer problema per a la ciutadania de Barcelona. La inseguretat és, segons els darrers baròmetres municipals, la principal preocupació pels barcelonins. Fa uns anys, després ho comentarem, estava molt per sota en el rànquing de preocupacions de la ciutadania. Des del 2016, casualment, des de que Ada Colau és alcaldessa de Barcelona, tenim la inseguretat com a principal problema que afecta de manera molt transversal i de manera, jo diria, massiva a la ciutadania. És pel 20,4% dels barcelonins la primera preocupació. En aquest sentit, com deia abans, tenim un cartell de luxe per abordar aquesta problemàtica, per començar a dibuixar les receptes que tenim ja molt estudiades i molt treballades, per abordar, per fer front no solament a les qüestions de la inseguretat, sinó també del civisme i de la convivència en general, que són dues problemàtiques diferenciades, però que molt sovint tenen interrelació i tenen una connexió molt evident. Tenim, per una banda, Elsa Artadi, ja no cal presentar-la, la presidenta del nostre grup municipal de Junts a l'Ajuntament de Barcelona, i jo dic que afegeixo, i futura batllessa de Barcelona. Tenim també entre nosaltres el Joaquim Forn, també amic, com l'Elsa. Joaquim Forn ha estat, com sabeu, conseller d'Interior del Govern de la Generalitat i ha estat també tinent d'alcalde de Prevenció i Seguretat del Govern Municipal de Barcelona amb l'alcalde Xavier Trias al capdavant. Tenim a Míriam Nogueres, portaveu del grup parlamentari de Junts al Congrés dels Diputats, i tenim a la consellera i amiga també, en aquest sentit, Lourdes Ciuró, com a consellera de Justícia, que també ens donarà una visió més global, més institucional, d'aquest abordatge integral de les problemàtiques relacionades amb l'incivisme, la seguretat i les emergències. No ens oblidem, jo m'agrada sempre afegir i les emergències, que també formen part d'aquesta gran família que vella per nosaltres. Vagi per endavant, i no m'allargo perquè els protagonistes són ells, vagi per endavant l'agraïment de Junts per Catalunya, a tots els cossos de seguretat i d'emergències de la ciutat, tots els operadors. Aquí n'hi ha alguns, sou alguns i altres no han pogut venir per qüestions
d'agenda, però sí que volia agrair la feina que fan i fer un reconeixement públic i clar i contundent a la feina que fan els cossos de seguretat, com són, en aquests casos concrets, la Guàrdia Urbana de Barcelona, els Mossos d'Esquadra, que operen a la ciutat, els SPEIs, els Bombers de Barcelona, els Serveis de Prevenció i Extinció d'Incendis i Salvaments, Protecció Civil, el SEM, Servei d'Emergències Mèdiques, el CUESP, el Centre d'Urgències i Emergències Socials de Barcelona, la Policia Portuària, que tampoc a vegades no se'n parla, també existeix i també opera a la nostra ciutat, seguretat privada i altres operadors de seguretat. I dir-vos que tenim un equip municipal, un equip polític preparat per governar aquesta ciutat i per fer que la seguretat deixi de ser el primer problema per a la ciutadania de Barcelona. Tenim regidors liderats per Elsa Artadi, assessors, tenim un equip humà molt cohesionat i molt preparat per assumir aquestes grans responsabilitats a partir del juny del 2023. Coneixem els problemes de seguretat, d'incivisme, coneixem els barris, coneixem la gent, passem el rasclet cada dia per cadascun dels espais i racons de la ciutat, tenim connexió i interlocució permanent amb les plataformes que, per desgràcia, es van creant plataformes d'afectats per aquestes dinàmiques, aquestes problemàtiques. Elsa, si em permets, no sé si dir-ho, però vaja, jo crec que s'ha de saber, no? També amb l'Elsa hem acompanyat o hem estat acompanyats, i ho seguirem fent, a les nits, abans es deia patrullar, ara es diu ser acompanyats o acompanyar la Guàrdia Urbana de torn de nit per anar als llocs i conèixer realment quins són els punts calents o els punts negres on es produeixen situacions d'inseguretat i d'incivisme. Per tant, també ens arremanguem per les nits sense explicar-ho gaire. En fi, fem molta feina. Som el grup municipal a l'Ajuntament de Barcelona que més iniciatives ha plantejat en termes de seguretat i civisme tant a la Comissió de Presidents de Seguretat de l'Ajuntament com al plenari municipal de la ciutat. Som el grup que més iniciatives i que, a més, són votades majoritàriament, fins i tot pel govern, que això té una certa gràcia, no? El mateix govern acaba votant les iniciatives, que després no fa cas, però les tenim presentades, i, per tant, és una dedicació que tenim prioritària, el de millorar la seguretat i el civisme als nostres barris. Bé, doncs, com deia abans, estem preparats. Ara abordarem aquestes problemàtiques de la mà dels nostres 4 amics i convidats. Repeteixo, no podem defallir i tenim moltes ganes de contribuir a que aquesta ciutat torni a ser el que va ser en el seu moment. Per acabar, simplement un títol informatiu, dir-vos que hi ha unes paperetes que suposo que heu vist als seients de cada un dels seients que estan aquí amb vosaltres. Aquestes paperetes són per qui vulgui, evidentment no és cap obligació, ni molt menys, és fer algun tipus de pregunta, suggeriment, que es produirà al final de l'acte. Quan les tingueu, alguns companys nostres de Sarrià Sant Gervasi, jo crec que també vull agrair especialment als meus companys de Junts per Catalunya del nostre districte. Estem al districte de Sarrià Sant Gervasi, per tant, també gràcies a la col·laboració de l'agrupació. A mi al final em passaran aquestes paperetes i jo, si puc, intentaré llegir-les i dirigir una pregunta que correspongui o hem obert pels 4 convidats. Per tant, res més, cedeixo la paraula per iniciar aquest acte a l'amiga regidora, presidenta del grup municipal de Junts a l'Ajuntament de Barcelona i, repeteixo, futura batllessa de Barcelona, Elsa Artadi. Endavant. A veure, ara. Moltes gràcies, Jordi. Molt benvinguts a tothom, molt bon vespre. A més, avui és dels dies que he arribat més tard i no he pogut saludar a tothom, que normalment sóc la primera en arribar i avui encara no m'ha donat temps de poder saludar-vos a molts de vosaltres. Gràcies per venir, gràcies per estar interessats. Ara ho deia en Jordi i serà un tema recurrent, el que la majoria de la ciutadania assenyala com la principal preocupació, la primera problemàtica de la nostra ciutat. Per tant, gràcies per venir a escoltar, per voler participar i per, d'alguna manera, també ser part activa de la solució de tornar a tenir una Barcelona que sigui segura. Evidentment, també agrair en nom meu, en nom de tothom, al Col·legi de Metges que ens ha facilitat, que ha sigut tot molt fàcil treballar amb ells per poder fer l'acte aquí. I sobretot, moltes gràcies també a tots vosaltres
Jordi ara ha fet la introducció, però en realitat ell és qui lidera les polítiques de seguretat en el grup municipal, ell amb la feina del seu equip i, per tant, més enllà de la introducció que ara ens ha fet unes pinzellades, realment la veu de la seguretat a l'Ajuntament de Barcelona ara mateix es diu Jordi Martí Galvis i és la realitat, és on ho veiem i arreu on va també a tots els barris, doncs les entitats, les associacions de veïns també el reconeixen com la persona amb experiència i amb dedicació. Agraïm molt vosaltres tres, que som amics entre tots, som companys de partit, i que ens uneix en aquest punt i que alguna vegada també amb la Míriam amb temes de seguretat, amb la Lourdes l'altre dia, amb la consellera Ciuró, perdó, l'altre dia a Sant Andreu i evidentment amb l'amic i conseller i líder també a Barcelona, amb Quim Forn, doncs també anem fent coses junts i per tant ha sigut bonic poder fer un acte o és bonic poder fer un acte avui tots plegats. Perquè d'alguna manera l'objectiu que tenim avui, amb aquesta hora i mitja més o menys que tenim, fins a 8:45, que a més la diputada a Madrid, la nostra portaveu a Madrid, haurà de marxar molt puntual, però a més haurem d'anar fent via i anar a mirar el partit de futbol. Doncs el que farem avui, en aquesta estona que tenim, que potser ho farem en dues parts i anem veient, perquè com que també tots ens coneixem i això, doncs anem veient, però segurament el que faríem és una primera part en què exposem des de cada un dels àmbits com veiem la situació. Jo faré una primera introducció també per centrar el tema, però després des de l'àmbit més judicial, des de l'àmbit més legislatiu, de totes aquelles competències que encara no tenim però que tindrem i també de la part més policial i més de l'administració, allò que potser també assenyalem més directament amb la seguretat, però també volíem tocar els altres dos temes que són imprescindibles, doncs fer un debat o una tertúlia que fos rigorosa, que fos amb dades, que fos tranquil·la, que fugíssim a vegades dels extrems demagògics, populistes, bonistes que hi ha entorn a la seguretat i que fa que al final tinguem un debat més pobre. I com ha dit el Jordi, després farem un torn de preguntes que els companys de Sarrià Sant Gervasi més o menys ja crec que ho tenen organitzat i han deixat també papers. Abans deia el Jordi, per què comencem parlant de seguretat, per què comencem parlant dels bàsics de la ciutat? La seguretat segurament no seria un tema de cap a on ha d'anar o com ens imaginem la Barcelona del 2030 o del 2050, però sí que són els bàsics amb els que sense un habitatge digne, sense una seguretat, sense una neteja, doncs tu no pots desenvolupar un projecte vital, individual, col·lectiu. Avui hi ha moltes entitats i, per tant, va a l'arrel del que nosaltres entenem com l'estat del benestar. I és un discurs, però és una manera de fer l'enfocament en la seguretat que és fonamental. La base de l'estat del benestar és la igualtat d'oportunitats, és la llibertat de la ciutadania i sense una seguretat que arribi a tothom això no ho tindrem. No tenim seguretat per anar pel carrer i especialment a segons quins llocs, a segons quines hores les dones en tenim menys. No tenim seguretat sexual, d'identificació de gènere i darrerament estem veient en zones de la ciutat que havien sigut relativament segures com no han esdevingut segures, però no tens tampoc una llibertat econòmica, una llibertat laboral i per tant de desenvolupar el teu projecte. Però a més, i ho hem vist, i ara fa un moment parlàvem amb amics de la Rambla, que tot el que passa allí és el que després passarà a la resta de la ciutat, també és una realitat, malgrat tot, que allò que són els entorns més vulnerables, tant siguin de la ciutat, siguin de col·lectius, són els primers que es degraden quan no hi ha seguretat. I, per tant, va al nucli absolutament del que són les polítiques de l'estat del benestar, les polítiques socials, les polítiques progressistes, les polítiques per tirar endavant una societat cohesionada. La llibertat de fer la nostra vida, no en el sentit Ayuso de la vida, sinó en el sentit real amb el que entenem la llibertat de poder desenvolupar el nostre projecte, però també la igualtat. I no podíem fer veure que això és un tema de percepcions, i ara entrarem en les dades, sinó que quan la ciutadania t'està dient, quan les entitats t'estan dient, quan les associacions de veïns t'estan dient estem preocupats per la seguretat, s'ha d'atendre. S'ha d'atendre perquè és un problema real i s'ha d'atendre, i amb això com a partit, com a Junts per Catalunya, més enllà del que és el partit estricte de la ciutat de Barcelona. L'altre dia en parlàvem precisament amb l'alcaldessa Madrenas de fer un acte municipalista i li vaig explicar que avui fèiem això també.
hem d'agafar la bandera, perquè la seguretat no és una bandera que s'hagi de quedar l'extrema dreta, perquè aleshores entrem en problemes entre el bonisme d'uns que permeten incivisme, que permeten qualsevol cosa, que no afronten de cara als debats, i una extrema dreta que es fa seu un discurs que no té per què ser, que a més és fals, que l'utilitzen i que després anem pels barris de Barcelona i ens trobem barrios seguros. No, clar. Aleshores, ho hem d'abordar amb dades, amb rigor, amb un debat, afrontant-ho de cara, amb tota la complexitat que té, però sortint d'aquests dos extrems. Aleshores, jo us volia donar dues dades, perquè clar, com que tenim aquest ajuntament que és igual del que tu et queixis, tot són percepcions i tot és culpa teva, o fa calor o vols generar alarmisme, doncs vam dir, anem a buscar les dades, perquè en el grup, si una cosa som, és cartesians, i vam anar a buscar les dades. Aleshores, hi ha dues grans fonts d'informació, i els que sou més del sector, que us n'he vist a diversos, ho coneixeu. Hi ha dues grans fonts d'informació sobre la seguretat a la nostra ciutat. En el cas de Barcelona, que a més són dades oficials de l'Ajuntament de Barcelona, per tant, no són idees de Junts per Catalunya. Una és el baròmetre, i el baròmetre què ens diu? Ens diu que quan va haver de marxar l'alcalde Trias, la seguretat era el 7è problema de la ciutadania. Un 3% de la ciutadania, 3%, deia, a mi em preocupa la seguretat, com el que més em preocupa. 7a preocupació. Entra la senyora Colau i passa de la 7a a la primera posició ràpidament. A la primera posició. I hem arribat a tenir xifres d'un 30% de la ciutadania dient el nostre màxim problema és la seguretat. Aleshores, tu pots dir, bé, són percepcions, és el que diu la gent, perquè això és culpa de l'oposició, dels periodistes o dels comerciants, Aleshores, hi ha un altre element, primera que ja em sembla una mica insultant, anar per aquí, però hi ha un altre element que és molt important, que també és una enquesta que fa l'Ajuntament de Barcelona, que és l'enquesta de victimització, que recull al llarg de l'any les persones, les enquesten i els hi pregunten, has sigut víctima d'algun delicte? Aleshores, tenim l'enquesta de victimització, que agafem les dades del 2019, perquè el 2020 estàvem tots tancats a casa i, per tant, hi havia menys delictes. El 21 encara la tenim així com mig, però agafem les del 19, agafem les del 18. I quan mires aquestes dades, 2018, 32%, 2019, 31%. És a dir, un de cada 3 barcelonins són víctimes d'un delicte al llarg de l'any. Això és el que et diu l'enquesta de victimització. Que són dades que, com a mínim, les podem definir com esgarrifoses. Aleshores, si tu mires i dius, això sempre ha sigut així a Barcelona, i comences a mirar la sèrie cap enrere, cap als anys, i dius, no, mai hem tingut 30, i t'has d'anar fins als anys 80, i crec que aquí tots tenim prou edat per recordar el que és Barcelona als anys 80, per trobar unes dades de victimització tan altes com les del 2018 i les del 2019. Per tant, amb això veiem que realment la percepció del que diu la gent té molt de lligam amb la realitat. I si ho mires per barris de la ciutat, el Raval és on la gent et dirà que està més preocupada per la seguretat, però és que l'enquesta de victimització es dispara gairebé el 50%. Una de cada 2 persones que hi viuen seran víctimes d'un delicte. Per això molta gent està marxant. Aleshores, més enllà dels discursos que es puguin fer uns i altres, el que ens toca és prendre decisions polítiques, perquè al final el nivell de seguretat d'una ciutat, d'un país, es defineix per les accions que es prenen des de les administracions, des de les institucions. I, per tant, avui el que venim és a parlar d'això, a trencar amb discursos ultres, però també amb discursos bonistes de que permetre-ho tot i de que l'incivisme no passa res, quan en realitat, i ja feia un apunt també abans en Jordi, tornarem a parlar també després amb el Quim Forn, també a vegades és el primer punt. Aquesta setmana just estem veient totes les pintades i tota la degradació que hi ha a Santa Maria del Pi. També dones un senyal, o la gent que caga enmig de la ronda de Sant Antoni, això és un senyal molt fort, o avui a la Gran Via de Barcelona, de la permissivitat que hi ha a una ciutat i com s'encarrila. Aleshores, com deia abans, quan parlem de seguretat, segurament tendim a pensar a Quim Forn, tinent alcalde de l'Ajuntament, el que aconsegueix baixar aquestes xifres, el que aconsegueix que Barcelona
ens sentim com una ciutat segura, que és una molt bona notícia, perquè vol dir que podem tornar, també conseller, etc., no? Temes de seguretat, però jo volia començar amb la consellera Ciuró i després també amb la Míriam, i us demano que que això ho feu molt bé, perquè al final tenim tres branques. Tenim la branca de la justícia, tenim la branca de les normes i tenim la branca de la policia. Aleshores, consellera, que això a més n'hem parlat moltes vegades en actes públics, en el Parlament, en reunions, n'hem parlat i jo sé que n'has parlat molt amb les entitats de comerç, hotelers, restauradors a la ciutat de Barcelona, perquè hi ha una frustració a vegades amb que si la justícia no és prou ràpida, no és prou àgil, no és prou eficient, no és prou justa, aleshores tota la feina que pugui estar fent la policia, totes les normes que puguem passar, doncs potser no serveix. Aleshores, explica'ns com ho esteu veient des del departament, què esteu fent, cap a on esteu empenyent i tota la feina doncs, també en aquesta direcció i per què és tan important tenir la pota a la justícia ben endreçada. Sí. Perfecte. Gràcies, Elsa. És un plaer poder ser avui aquí i acompanyar-vos en aquest debat, en aquesta xerrada sobre seguretat, perquè al final, des de Junts, sempre ha sigut un tema que ens ha amoïnat moltíssim, que l'hem portat a l'agenda, perquè seguretat va lligat íntimament al concepte de llibertat. Sense seguretat és molt difícil poder exercir les llibertats. I per poder exercir les llibertats hem de donar les màximes garanties de que els serveis públics funcionen. I els serveis públics van íntimament lligats amb el que és el model del servei públic que vols i les competències que tens per implementar aquell model. Per tant, íntimament lligat amb la dependència o no dels recursos humans, econòmics o inclús de dependència del govern, en aquest cas del govern espanyol. Per tant, per intentar fer una miqueta de pel·lícula de com estan anant les coses, dir-vos que per nosaltres, al Departament de Justícia, la primera enquesta que el CEO va fer, vam voler posar algunes preguntes del nostre negociat. I una de les preguntes que vam posar va ser quin era el grau de satisfacció de la gent amb l'administració de justícia al nostre país, a Catalunya. Doncs bé, ja ho sabíem, però volíem la dada. Hem suspès. Per tant, un 4,9 és la nota que la ciutadania de Catalunya dona al seu servei de justícia. Per tant, això és un repte. I a més la veuen una justícia distant, una justícia que no dona resposta, una justícia que parla estrany, una justícia lenta. Per tant, són uns reptes que parlen castellà, exacte. Tots aquests reptes els hem d'entomar. I no és fàcil ni senzill, però ho hem de fer, perquè hi ha un concepte que és el que ens mou. És a dir, nosaltres no som una administració prestadora de serveis. És a dir, no som els que portem el tòner als jutjats. No som els que rentem o pintem les parets. Som els garants de que el servei públic de justícia a Catalunya estigui al servei de la ciutadania. La ciutadania és el centre, és l'eix, i ha de percebre que és una justícia propera, que és una justícia àgil i que és una justícia moderna. Una justícia àgil, per exemple, actualment tenim diversos problemes per fer-la àgil, que hi tenim alguna solució que us explicaré. Però una justícia àgil és molt complicat que ho sigui, si tenim una rotació constant de jutges i magistrats. És a dir, que venen a Catalunya el temps mínim indispensable i imprescindible per aglutinar mèrits i marxar als seus llocs d'origen. Molt respectable que la gent vulgui tornar a casa seves, però això ens causa un greuge a nosaltres, perquè cada 2 per 3 tenim els jutjats empantanegats, si em permeteu l'expressió, amb expedients que s'acumulen entre que marxa el jutge o bé l'altre. Per tant, hem de donar solució en aquesta qüestió. No tenim una tradició opositora a Catalunya, a jutges i fiscals. Sembla que no ens agradi gaire ni fer de jutges ni fer de fiscals, no? Tradicionalment és així. Doncs això ho hem de corregir. I des del departament, a partir del mes de setembre, traiem unes beques per estimular els joves a que opositin a jutges i fiscals. Joves que han d'opositar, joves llicenciats en dret, òbviament, però que vegin que poden prestar un bon servei a la ciutadania, han de tenir vocació de servei, per prestar una justícia a Catalunya, una justícia que serà més propera perquè de passada, a part de garantir que no hi hagi tanta mobilitat, perquè tot fa pensar que un jutge de Catalunya es quedarà a Catalunya, no marxarà. Per tant, a part de garantir l'estabilitat, garantim també que aquesta justícia entendrà més bé el català, perquè el jutge sent d'aquí, la competència que tenim tots els ciutadans de Catalunya amb el català, si més no per entendre'l, és elevadíssima. Per tant, això aproparà també la justícia perquè es podrà explicar
amb la nostra llengua, amb la llengua de qui tingui el català com a llengua pròpia, vull dir. Per tant, això guanyarem també en aquesta qüestió. Una de les coses Sí? que abans també en parlàvem, que se't van adreçar ràpidament quan vas agafar el lideratge del Departament de Justícia. Se't van adreçar comerciants, restauradors, pàrquings, Pàrquings, exacte. el gremi d'aparcaments, hotelers. Jo l'altre dia estava amb les farmacèutiques d'aquí del districte i també estaven totes esgarrifades amb i et demanaven precisament que tant en el que són judicis de delictes lleus com els greus i menys greus, que es fes un impuls en això. Exacte. I això és el que ens vam trobar, no? Que s'havia tancat el jutjat, el segon jutjat de Guàrdia a Barcelona. Un jutjat que va entrar en funcionament, que havia aconseguit reduir la resposta judicial per a aquesta multireincidència de petits delictes, que a vegades passava, imagina't tu, no? Passava que el delicte tenia una pena que quan li tocava adjudicar-lo ja havia prescrit, perquè eren penes més curtes. Per tant, la percepció de que la multireincidència o el petit delicte queda impune s'instal·la a la societat. Amb la qual cosa sembla que faci un efecte crida. Per tant, la inseguretat campa. Doncs el que hem aconseguit, i aquí jo també vaig dir, Elsa, que a part de les entitats heu sigut molt proactius des del grup municipal, perquè jo crec que... Som molt pesats nosaltres. Sí, van ser molt pesats, però jo crec... És així, tenim aquesta virtut. Però és veritat que gràcies a aquesta empenta i la voluntat del departament, doncs sembla que si tot va com ha d'anar, el mes de juliol tindrem el segon jutjat obert. Dic si tot va com ha d'anar perquè això també va de competències. És a dir, podem dir que ho necessitem, podem constatar que ho necessitem, els agents ens poden dir que ho necessiten, no? Comerciants, pàrquings, etc. Però qui l'autoritza és el Consejo General del Poder Judicial, és a dir, a 600 quilòmetres. Però això en principi l'1 de juliol ha d'estar funcionant, Ha d'estar funcionant. Si tot va com ha d'anar perquè ja ha passat el filtre del TCJ, aquí també haig de dir que hem tingut una bona ajut del TCJ, això quan toca, s'ha de dir, i ara queda l'últim pas, que és que el Consejo ho autoritzi. Home, tot sembla que va bé com per tenir-lo. Perquè aquests són els que haurien de fer-se en 15 dies, que s'han arribat a fer en 11 mesos. Exactament, exactament. Sí, clar. Llavors, quan tu tens un delicte que l'has de perseguir, però ja està prescrit i caducat, ja m'explicaràs, no? No serveix per res. La percepció de la ciutadania és, clar, entren per una porta i surten per l'altra, o ni els arriben a adjudicar. Que són aquells mantres que alimenten el discurs d'extrema dreta. Perquè això, perdó, ara em salto aquí tot, però això, tu que has sigut responsable de la Guàrdia Urbana i després del cos de Mossos d'Esquadra, això també, de cara a la mateixa policia, sabent que, o sigui, per la ciutadania hi ha aquesta sensació d'abandonament, pels delinqüents d'impunitat, de que no passa res, però per la policia també això ha de ser molt frustrant. És bàsic perquè, després m'hi referiré, però un dels problemes més grans és que es produeixen detencions, es produeixen molt habitualment, però la detenció serveix de ben poc. Vosaltres recordareu, jo ara no tinc dades fresques, però sí com a mínim a la meva època, especialment de tinent alcalde de seguretat, doncs hi havia persones que havien estat detingudes més de 100-150 vegades. I això què vol dir? Que la policia, la que sigui, Guàrdia Urbana o el cos de Mossos d'Esquadra, fan la seva feina, però després un cop ho portes al jutjat, doncs de la mateixa manera que ha entrat surt. I això al final què crea? Doncs desencís, desil·lusió, la feina que jo faig no serveix per res. Per tant, jo crec que és absolutament bàsic, necessari, que es pugui jutjar. Recordeu també una altra cosa, un altre fenomen que es dona, que és el tema del delinqüent a qui acostumava a robar, que és el delicte més comú, doncs amb un estranger. Amb un estranger perquè està 4 o 5 dies a Barcelona, doncs perquè evidentment el dia que el citin ja haurà tornat al seu país, perquè moltes vegades ni tan sols ho denunciarà, perquè ve passar 4 o 5 dies i el que no vol és passar-se el dia al jutjat o a la policia. Doncs tot això jo crec que és un canvi substancial, important i vaja, que jo celebro, francament. I a més, perdona, però per fer un judici ràpid, que aquí a Barcelona també hi havia molta demora. Per tant, aquests per delictes greus i menys greus, també vam fer una aportació extraordinària de recursos, tant humans com econòmics, per donar resposta més ràpida en aquests judicis ràpids, que si no hi havia el material, per molt que la llei digui que s'ha de celebrar el judici de forma immediata, a les 24 o 48 hores, si no hi ha els recursos, és estèril. Per tant, aprofundeix amb el fet de la impunitat. Això també ho hem pogut revertir i de moment va bé. De fet, amb la Míriam, ara deies, jo no tinc dades, jo he anat a buscar l'última que tenim, hi ha moltes d'aquests de multireincidència que ho vam presentar amb la Míriam fa 2 mesos o així. Ara, l'any 2021, una acció que vam fer
diria cos de Mossos d'Esquadra, van detenir 111 persones que entre ells acumulaven 4.500 delictes. 111 persones, 4.500 delictes. Clar, nosaltres ens passa, quan anem amb en Jordi Martí, sobretot amb hotelers ens passa molt, però també restauradors, veïns, tot, que ens diuen no, si la policia fa la feina. En alguns àmbits costa més, amb temes d'incivisme, però en temes de seguretat diu no, si fan la feina. Els detenen, però al cap de 3 dies els tornem a tenir en el lobby de l'hotel robant, perquè entren i surten, que són aquests 4.500 delictes. I, de fet, vam fer una presentació amb la Míriam Nogueras, amb la diputada nostra a Madrid, sobre aquest tema. I hem presentat una iniciativa a Madrid. Que hi ha aquí també part dels implicats. Sí, no, i a més, de veritat, vull agrair la feina que esteu fent des del grup, Elsa, Jordi, tots, perquè al final demostreu una cosa que jo crec que és el que ens diferencia a tots els altres partits, sobretot i òbviament de Vox, i és que ens ho creiem, i la seguretat te l'has de creure. I aquesta iniciativa que hem presentat, aquesta proposició de llei respecte a la reincidència, al final és per la modificació del Codi Penal, però deia abans la consellera, jo crec que en temes de seguretat per mi hi ha dos punts importantíssims. Obro parèntesis, passaria hores parlant d'aquest tema. Però tu ets una gran experta amb això. En 4 minuts. Bueno, 4 minuts ja em salta cosa que fa molta estona, així que no patiu. Mira, és que em vaig apuntant coses i dic, no em donarà pas temps de dir-ho tot. Intentaré fer una breu pinzellada dels 4 temes. Tu explica tot el que vulguis. Però els 2 grans temes per mi són el finançament, els recursos, és a dir, és imprescindible tenir recursos i vull recordar que els catalans paguem més de 52.000 milions d'euros d'impostos. Per tant, recursos els generem, però no els tenim. Un dels grans problemes són els recursos, un altre gran problema és el model. És a dir, hem de poder creure'ns-ho. Afortunadament, formo part d'un partit que s'ho creu i molt i que ha tingut gent brillant, i avui ens acompanya el conseller, que a més no havíem compartit acte i estic molt emocionada, perquè segur que més ens explica coses molt interessants, però ens ho hem de creure. I un partit que s'ho creu, un grup de gent que s'ho creu, ho treballarà bé. Poso un exemple. És a dir, a Catalunya no estem governant, malauradament. Estem gestionant les competències que tenim. Gestionant les competències que tenim amb els recursos que l'estat espanyol li dona la gana de donar-nos. La consellera ho explicava ara molt bé. Exacte. Per tant, no podem governar. I perquè hi hagi una seguretat sòlida, hem de poder governar. Hem de poder governar, hem de poder tenir recursos. Poso un exemple. Avui al matí hem estat, i aquí ens acompanya gent, també volia agrair molt la feina que estan fent des de la sectorial del partit, que és brutal. Aquí tenim el coordinador en Marcelí, els acompanyants Josep, tenim a la Txell... El Jaume Alonso Cuevillas, que ha participat en aquestes iniciatives. El conseller en Cuevillas està, el conseller està... És a dir, tenim els altres consellers també que formen part d'aquí, de la sectorial, que està fent una feinada brutal. De veritat. Avui hem tingut una trobada amb els senyors de Podemos, acompanyats dels senyors d'en Comú Podem, que aquesta gent no es creu la seguretat per res, i només cal veure la llei de bombers espanyola que han presentat, que és una brossa absoluta, i avui hem tingut una reunió amb els partits independentistes, els partits catalans i el partit espanyol que ha venut aquesta llei, que només li han aprovat la tramitació com a projecte de llei a Vox, PP, és a dir, s'ha pogut tramitar gràcies als vots de Vox i Partit Popular. Cap dels vots nostres. Aquesta llei, entre altres coses, diu que les isòcrones s'han de decidir a 600 quilòmetres o que tot ha de passar a ser públic. Com si, clar, nosaltres avui els hem preguntat i com ho pagarem tot això? Perquè, clar, poso un exemple, com que avui va de dades, les licitacions pels helicòpters de bombers, per exemple, o puc posar el mateix exemple amb els helicòpters dels Mossos. A països com Itàlia, com Alemanya, com França, és a dir, a països europeus que tenen un estat que es creu la seguretat, els helicòpters els liciten com a mínim cada un a 4 milions d'euros. Aquí no podem posar-lo més de 1,5 milions perquè no tenim diners, perquè no tenim recursos. I tenim sort que aquí Catalunya som com som, hi ha talent i per tant hi ha empreses que malgrat a qualsevol altre país del món els hi pagarien molt millor, es queden aquí perquè es creuen la seguretat del nostre país, que és Catalunya. I en aquesta llei de bomberos espanyola hi hauria una Direcció General de Bomberos a Madrid que decidiria tot el que faríem a Catalunya. Catalunya és l'única comunitat que té un sistema d'emergències. I aquí tenim també el Manel Pardo.
no l'he ha fet una grandíssima feina, també ens està ajudant moltíssim i nosaltres el que necessitem és la llei d'emergències de Catalunya. No necessitem que des de Madrid a 600 quilòmetres ens expliquin com es fa una feina que aquí portem molts anys fent i que allà no han fet. Avui el missatge era, escolta'm, si heu de fer una llei espanyola, feu-la. Necessiteu ordenar-vos. Sí. No heu fet els deures durant molts anys. Sí. No us creieu la seguretat i per això esteu com esteu. Sí. Hòstia, però que vosaltres feu la vostra llei no impliqui carregar-se el sistema d'emergències de Catalunya, que és el que passarà amb aquesta llei espanyola, que s'acabarà aprovant, perquè Vox i PP hi votaran a favor, o la llei de seguretat nacional. Tots aquests, tot el que és recentralitzar. Exacte, tot ho recentralitzen, però ara hi ha una llei de seguretat nacional a tots els que tenim més de 18 anys. Perdona, i això és que ho heu tractat amb Comú Podem i Podemos? Sí. És que aquesta llei l'han fet. L'han fet ells. Perdona, no l'han fet. A més ho diuen així, Nosotros no hemos hecho una ley. Nos la han dado unos sindicatos y nosotros la hemos registrado. És a dir, no ha passat ni el filtre legislatiu. És a dir, això ho tomba el TC. Aquesta llei, en els termes que presenten, hasta el TC els hi tomba, però és igual, aquesta gent funciona així, perquè no es creuen la seguretat, perquè només saben fer el discurs demagògic. Todos los trabajadores, los derechos de los trabajadores. Per això insisteixo. És a dir, aquí ens ho hem de creure, a Junts ens ho creiem i només cal veure els resultats i he anomenat en el Manel Pardo perquè ell s'ho ha cregut. I ell ha treballat des de fa molt de temps una llei d'emergències de Catalunya, que nosaltres hem posat ara a disposició de tot el sector perquè puguem perfilar-la junts, però insisteixo, no hi ha recursos. Jo vull que els Mossos d'Esquadra puguin tenir aquesta càmera unipersonal. Vull que la puguin tenir. És que les millors policies del món la tenen. I nosaltres no la tenim perquè no vulguem tenir-la, és que no tenim recursos. Insisteixo, els generem. Ja poso la punteta d'aquestes dades que vam conèixer fa 1 o 2 dies, que si Catalunya fos un estat, disposaria no de 1.000 milions d'euros més, de 47.000 milions d'euros més. I només un altre exemple, dels 150 parcs de bombers que tenim a Catalunya, 105, com a mínim 105, necessiten una reforma pràcticament integral. Estan en precari. Aquesta reforma d'aquests 105 parcs ens podria arribar a costar, ajustant una mica, uns 100 milions d'euros. 100 milions d'euros. No estem parlant de 5.000 milions d'euros. Estem parlant de 100 milions d'euros. I torno a la dada dels 47.000 milions d'euros dels que disposaríem si fóssim un estat. La llei de seguretat nacional, la llei espanyola de bomberos, és a dir, tot el que s'està fent a Madrid s'està fent a costa de destruir el que hem fet a Catalunya. De fet, ara que jo això no hi havia pensat fins que ara heu tret el tema, i més les dues heu anat amb el tema de recursos, quan tu eres conseller d'Interior, era l'època a part que no ens deixaven fent promocions d'agents. Sí, vam estar, jo no recordo quants anys, sense fer cap promoció, doncs perquè hi havia les limitacions. De fet, només podies fer el que deien reposició, que volia dir que si a l'administració catalana doncs hi havia, jo què sé, 150 persones que es jubilaven, lògicament eren moltes més, doncs tu podies agafar 150 Mossos. Però clar, però tot això passava. La necessitat no només era per interior, la necessitat també podia ser per mestres, la necessitat podia ser per sanitaris, etc. I era una cosa que ens ha perjudicat molt i molt. Ens va perjudicar moltíssim aquests anys sense poder fer promocions de Mossos d'Esquadra, que afortunadament això ja s'ha pogut revertir i ara ja portem uns anys podent fer i recuperant la capacitat. No només això, sinó que fins i tot la ràtio de Mossos d'Esquadra, el nombre de Mossos d'Esquadra es podrà augmentar i això crec que és important. Nosaltres ens veiem sobre els 17.000, nosaltres crec que ara vull recordar que són sobre els 22.000 que podrem arribar, però és absolutament necessari perquè la població ha crescut, perquè les necessitats són diferents i, per tant, és absolutament necessari aquest creixement. És que tenim molts més turistes. Sí, exacte. Un petit apunt, que segurament tu sabràs. Quan insistim en el tema dels recursos és a dir, si el que necessita Catalunya, el que necessita Barcelona són 24.000 Mossos d'Esquadra, el que ens frustra a molts és que no els puguem tenir. Que siguem una societat que genera recursos per tenir-los, però que no depèn de nosaltres poder-los tenir. Hi ha un altre tema, t'ho comentava perquè
crec, amb el tema de la prejubilació, que ara s'ha tancat, que és un tema que tu ja vas agafar, que el conseller Buch va acabar signant l'acord amb el ministro espanyol d'Interior, que al final s'ha acabat materialitzant ara. Aquesta prejubilació, si no recordo bé, l'expedient és del 2012, és a dir, s'han tardat 10 anys a tancar una carpeta que altres ja tenien tancada feia anys. I no pot ser que hàgim d'anar a, insisteixo, generant els recursos necessaris per tenir-ho ara, que hàgim de demorar un servei que és essencial, que és com la seguretat, l'hàgim d'acabar demorant 10 anys. I un altre tema, Elsa, que a més ara amb el tema de l'espionatge, de tot aquest tema que fa un parell de setmanes, és el gran tema i que ha posat en descobert una no seguretat a l'estat espanyol, perquè segons ells fins i tot el president de l'estat espanyol està investigat. I el tema de la ciberseguretat, jo vull que els Mossos d'Esquadra, que la policia de Catalunya siguin els millors en ciberseguretat. A Catalunya necessitem formar-nos i tenir el millor departament en ciberseguretat i tenim gent brillant en el departament. Jo vull que es pugui invertir en aquest departament, que es pugui ampliar i també haig de dir, Junts per Catalunya és l'únic partit que s'ha presentat a les eleccions a Catalunya, en l'estat espanyol, però representant a Catalunya, que en el seu programa electoral portava que és imprescindible tenir una estructura de seguretat nacional a Catalunya. És a dir, no poden pretendre a l'estat espanyol que els aprovem uns pressupostos en el que es parla de defensa, en el que es parla de seguretat nacional, sense que aquí tinguem i coneixem amb exactitud què és la seguretat nacional. I a Catalunya tenim experts brillants en seguretat nacional, som l'únic partit que portava això al programa electoral i per tant som l'únic partit a qui el director del Departamento de Seguridad Nacional va convocar i va dir, és a dir, l'única cosa que li va preocupar a l'estat espanyol de tots els programes electorals que es van presentar a les últimes eleccions espanyoles eren l'apartat de Junts per Catalunya en el que dèiem que nosaltres volíem tenir la nostra pròpia seguretat nacional. Ens van cridar files per dir-nos esto jamás en la vida lo vais a tener. Ja ho veurem, això. Ja ho veurem. Aleshores, abans dèiem, les dades que tenim són terribles, com a concepte, són terribles, tant les del baròmetre com les de victimització, però té una part positiva, i és que són molt més terribles del que han sigut. Per tant, veníem d'uns anys en què la seguretat anava millorant any a any, arribem en el millor moment a l'època de l'alcalde Trias, amb tu de responsable de seguretat, però veníem d'una gran trajectòria que ara es trenca i explota completament. Però clar, la bona notícia és que això es pot fer. Perquè jo crec que és important que diguem, Barcelona ha sigut una ciutat segura i pot tornar a ser una ciutat segura, que és també el missatge que ens donava el Jordi al principi, amb les 2.000 preguntes que acaba de rebre. No, jo primer de tot agrair la invitació a poder parlar. Jo he estat molt de temps a l'oposició fent el que fa el Jordi ara. Després vaig estar 4 anys al govern municipal portant el tema de la seguretat i després un període com a conseller breu però intens. I divertit. Bé, escolteu, en tot cas, crec que el que és important, i des de la meva experiència, jo no vinc a vendre una moto, jo vinc a vendre coses que s'han fet, que s'han realitzat, coses que es poden tocar i que ens avalen les xifres. No les repetiré, només una, ja les ha dit molt clarament la Elsa. Nosaltres, quan el juny del 2015 deixem l'Ajuntament de Barcelona, només un 3,4% dels barcelonins creien que la inseguretat era un problema. En aquests moments estem, ja ho he dit, també per sobre del 29%. Una gran diferència i del 7è problema s'ha convertit en el primer problema. Quan vam entrar, això és quan acabàvem, quan vam entrar no era ben bé aquesta situació i per tant vam fer una sèrie de polítiques que es van demostrar que eren possibles fer-les. Primer de tot, creure-s'ho, això és bàsic, i no tenir por d'afrontar determinats problemes sense caure en discursos fàcils. Quan dius creure-s'ho, primer mandat Colau, quan no hi ha regidor de seguretat, és un senyal de que no s'ho creuen? Crec que és un senyal molt clar i un error molt clar que jo crec que després ells se n'adonen i rectifiquen. Ells diuen no hi haurà seguretat, no hi haurà regidor de seguretat perquè serà l'alcaldessa qui se n'ocuparà. Això és impossible, això no funciona així. És com si el president de la Generalitat digués no, això és el que va passar, no m'invento res. El president de la Generalitat digués no, escolta, és tan important
la seguretat, doncs que les funcions d'interior les assumiré jo. Dic, escolti, doncs molt bé, no és la manera. Però el que vull dir és que hi ha coses que es poden fer. Nosaltres vam entrar, si no recordo malament, el 3 de juliol del 2011. I el 12 de juliol vam prendre una decisió que en aquell moment era molt important, perquè hi havia molts furts en els metros de Barcelona. S'havia disparat els furts i un dels motius era precisament el tema dels furts que es produïen al metro. Vam acordar molt ràpidament amb el Departament d'Interior de baixar, de fer patrulles conjuntes a l'interior del metro durant determinades hores i amb això els furts van baixar d'una manera molt i molt important. Feines de prevenció, perquè això a vegades dius que no és que hi haguessin molts més detinguts, és que simplement gent que actuava en el metro, quan veia que hi havia policia, doncs marxaven, no actuaven allà. I això és la importància de la prevenció. Crec que per mi és la paraula. No és tant... Nosaltres hem d'actuar quan hem d'actuar, però l'important sobretot és la prevenció. La prevenció va molt lligat amb el teu. Sobretot avançar-se als esdeveniments. Una altra cosa que sempre és... No podem dir que no tenim competències o que no hi ha res a fer. I posaré un exemple que els amics de la Rambla us recordaran. 2011 estava plegat la Rambla de trilers, no sé si us recordeu. Això ja no ens en recordem. Jo recordo que quan entrem, i juntament amb l'equip, i concretament amb en Joan Delor, que era el gerent de l'àrea, diem, escolta'm, hem d'afrontar-ho. Tothom ens deia, no us en sortireu, és impossible. És impossible haver contra això. És allò que deia de les detencions. Recordo que hi havia detencions constants, però bueno, no passava res. La veritat és que nosaltres vam acabar el mandat sense trilers. Avui no hi ha trilers a les Rambles. I això és una cosa que semblava absolutament impossible. O sigui, la resignació en política és el pitjor que pots fer. Si hi ha problemes, els has d'afrontar. Te'n sortiràs o no, però els has d'afrontar. El que no pots fer és amagar-los o deixar un camp buit perquè altres hi puguin actuar. I aquí és el que deia, detinguts centenars de vegades que no els hi passava res. Però aquestes persones, a més, creaven un problema a la Guàrdia Urbana, perquè era el desencís aquest. També aquí vull posar una cosa que és important i que ara s'hi ha referit. Teníem una persona, no sé si existeix en aquests moments, a la fiscal de Ciutat Vella, no sé si existeix encara la figura de la fiscal de Ciutat Vella, que era una persona que ens ajudava molt a generar aquest tipus de conflicte i que es prenguessin també determinades actuacions en el terreny judicial. Una altra cosa, que és la suma... Nosaltres tenim 3.000 policies, números rodons, de Guàrdia Urbana, 3.000 guàrdies urbans. Sempre dèiem la suma del cos de la Guàrdia Urbana més el cos de Mossos d'Esquadra, 1 més 1 no suma 2, és més de 2, perquè si van ben coordinats tu arribes molt més lluny. I una de les bases de la nostra actuació va ser una bona coordinació sempre amb els Mossos d'Esquadra, amb els intendents de la Guàrdia Urbana i amb els caps de les comissaries de Mossos d'Esquadra. I això es produïa. I jo haig de dir que estic absolutament content de la feina que es va poder fer. Cadascú dins de les seves competències. Molt important, que és també la pregunta que em feia ara l'Elsa, que els cossos policials s'han de sentir protegits per l'administració. Han de tenir unes ordres clares i el que no es pot posar és constantment en dubte les ordres que reben. Jo crec que és una cosa bàsica. Serveix per la Guàrdia Urbana i serveix per qualsevol tipus de funcionari o per qualsevol treballador. La gent s'ha de sentir estimada, la gent ha de sentir-se que té un recolzament de l'administració i que aquelles actuacions que es fan són clares i en el cas amb confiança. Hi hagi una confiança. Això s'ha trencat, s'ha trencat. Això potser es pot haver recuperat una mica ara, però recordeu l'inici a partir del 2015, que era un trencament. Quan es parlava des de la reforma, no sé com ha acabat això, de la reforma de l'ordenança de civisme, a la supressió de les UPAs, tota una sèrie de coses que finalment no s'han pogut fer perquè és que no tenien ni cap... Les UPAs sí, han canviat de nom, però continuen existint. És una altra cosa que tampoc té gaire sentit. Una altra cosa que és important, no podem dir, no tenim competències, és mentida. Cadascú té les competències molt ben definides, les tenen els Mossos a través de la llei de policia i les tenen també la Guàrdia Urbana a través de les diferents ordenances. I les ordenances, i concretament l'ordenança de civisme, és una competència de la Guàrdia Urbana i hem d'exigir que s'executi i es compleixin aquestes ordenances. I estem parlant de fets que preocupen, molesten molt en els ciutadans perquè moltes vegades no acaben de complir-se. Estic parlant de tema de grafitis, de pintades,
de necessitats fisiològiques al carrer, de consum de begudes alcohòliques, de comerç ambulant, d'actituds vandàliques en l'ús del mobiliari urbana, de contaminació acústica. Tot això són apartats que contempla la pròpia ordenança i que la Guàrdia Urbana pot actuar perfectament en contra. Ara necessita que algú els hi digui que ho facin. I acabo ja amb això, no? Sí que existeixen models diferents de seguretat. El que estic explicant aquí, d'una manera molt breu, evidentment hi ha moltes més accions, però es va poder fer i va portar uns resultats positius. Per tant, sí que hi ha diferents. Es van aplicar perfectament en el mandat del Xavier Trias, però el que sí que és evident que cal una voluntat política i determinació. Quan no hi ha això, les coses no avancen. Si no hi ha decisió política, si no hi ha determinació, si no hi ha també capacitat de dir, escolta'm, estic convençut d'això i ho tiraré, malgrat... Sempre hi ha crítiques. Quan tu fas una cosa sempre hi ha crítiques. Has d'assumir aquestes crítiques i has de ser capaç de tirar endavant si estàs convençut de la política que estàs fent. I jo crec que en aquests moments, l'Elsa parlava del bonisme, podeu aplicar la paraula que vulgueu, però per mi és incapacitat per prendre decisions que poden molestar algú però que són absolutament necessàries per la bona convivència. I el tercer element, que ja us el deia, és imprescindible la coordinació amb els cossos policials. Per la suma aquesta, 1+1 no és 2. 1+1, doncs en aquest cas pot donar una xifra molt més alta de 2 i evidentment tot això sempre va en benefici del ciutadà, en benefici de la seguretat, de la convivència i, com deia la consellera, de la pròpia llibertat individual. Però és que has dit una cosa, un parell de coses molt importants, que una és el reconeixement dels problemes per afrontar-los i reconèixer el problema és molt important per donar-hi una solució. I després col·laboració amb els cossos i forces de seguretat, en aquest cas els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana. Prestigiar aquests cossos reverteix en seguretat, reverteix en llibertat. No afrontar els problemes o afrontar-los parcialment aprofundeix en la inseguretat. Em refereixo claríssimament amb les ocupacions conflictives. Les ocupacions conflictives són un niu de problemes a les comunitats de veïns, als barris, a la ciutat. Si no s'aborda aquest problema amb contundència, aquest problema genera malestar. Genera sensació d'impunitat. I a més, a qui més perjudica precisament és a les persones més vulnerables. Aquelles que se'n van als serveis socials, que fan la documentació, que es posen a la llista d'espera de l'admesa d'emergència, etc. I a tot això aquestes persones pateixen aquells que actuen per la via de la patada a la porta. I com que legitimem tot tipus d'ocupacions, el problema no s'identifica i no s'acaba solucionant. I l'habitatge és un problema molt ampli, polièdric. Hi ha ocupacions conflictives, ocupacions per necessitat, ocupacions delinqüencials, ocupacions que lucren a màfies. I a Barcelona el que tenim, la tira, són narcopisos, que de fet, una de les persones amb les que parlava quan venia cap aquí avui és el president de l'Associació de Veïns del Poble Sec, que és amb qui vam fer una feina que ara esteu tramitant a Madrid, que té a veure amb els narcopisos, que ens tirem mesos a Barcelona per pisos que han ocupat traficants de drogues que es dediquen a comercialitzar i amenaçar els veïns. Jo he estat a les 12 del migdia davant de narcopisos parlant amb els veïns i els delinqüents m'han vingut a amenaçar a mi i això els hi passa cada dia amb ells. Aleshores, si ja tot el tema de l'ocupació és extremadament complex, hi ha un extrem que no hauria d'entrar en cap mena de debat, però que tanmateix seguim tenint problemes, que és tot el tema dels narcopisos. Igual que la reforma del Codi Penal per la multireincidència segueix a sobre de la taula de la ministra Llop i no ha fet res, i fa molt de temps que està així, estem igual i ara estem pendents i amb la sectorial que abans ho comentaves i amb el grup de Madrid i amb en Jordi Martí heu estat treballant també iniciatives que tenen a veure amb els narcopisos. Sí, i haig de dir que la consellera Ciuró, quan era diputada a Madrid, ella va fer molt bona feina en aquest àmbit. Va obrir la porta i ens vam haver d'escoltar que la dreta, com deia? Ley de desahucios. Sí, és a dir, que nosaltres el que fèiem era propiciar els desahucis. L'ocupació amb K no és el mateix que una ocupació que fa una família vulnerable, que la proposta de la Ciuró, a més, recollia molt bé tot això. Sí, va ser superpolèmic, interessadament polèmic. Clar, per llavors això, a nosaltres, ho deia el conseller, és a dir, hem de desacomplexar-nos. A nosaltres no ens ha de fer cap por que ens diguin el que sabem que no som. I si prenem una decisió,
anem fins al final, perquè al final ho fem perquè considerem que és el millor pels ciutadans. I que a mi la Colau o que els podemites em diguin que sóc de dretes i que no sé què, em sembla fantàstic. Tinc clar el que volem, ho estem fent i tots ens hem de desacomplexar i poder fer-ho sense problema, perquè al final acabarem fent que la gent sigui una miqueta més feliç i la gent acabarà sabent que és perquè aquests s'han desacomplexat i no s'han quedat amb el titular, que malauradament fa molts anys que anem una mica a cop de titular. El conseller ha dit dues coses molt importants. El tema de la coordinació. Els Mossos d'Esquadra tenen una direcció general i aquesta direcció general permet que hi hagi aquesta coordinació, però crec que la policia local no hi ha una direcció general de la policia local, hi ha una subdirecció que penja de... Llavors, quan parlem de prendre decisions polítiques també és aquesta, és a dir, una altra mesura que es podia prendre, perquè és veritat que el que no podem dir és com que no tenim les competències o com que no tenim recursos, doncs no farem res. Precisament Junts són els que, malgrat som conscients que no tenim, amb les eines de les que disposem fem el que podem i som els únics que fem. I potser fer una direcció general de policia local ajudaria a aquesta coordinació. I una altra cosa que també ha apuntat el conseller que m'ha semblat interessant i que a més des de la sectorial estan treballant molt i la Txell fa molts anys que la sento que ho diu, és compartir les bones pràctiques. És a dir, tu ara has fet un llistat de coses que vau fer a Barcelona i que van funcionar i que per tant es poden tornar a aplicar i al govern Colau no li dona la gana de fer les coses ben fetes, però a més hi ha altres països que en temes de, no sé, crec que és Amsterdam, en temes d'inundacions té un protocol que potser val la pena mirar-lo i és a dir, compartir aquestes bones pràctiques, perquè el concepte de ciutat resilient és un concepte que en el món de la seguretat i en els experts de la seguretat està pràcticament al capdamunt i ens l'hem de fer nostre i és un terme... Jo vull que la capital del meu país sigui una ciutat resilient, una ciutat exemplar en la que moltes altres ciutats del món s'hi puguin emmirallar i les polítiques que s'han fet fins ara des del nostre espai apunten aquí, és a dir, tenim clar on volem anar, cap on volem anar, amb qui volem anar i insisteixo en agrair, de veritat, a la feina que esteu fent des del grup municipal de Barcelona perquè esteu posant al centre un tema que és cabdal i que al final és una estructura d'estat. Tenir la seguretat consolidada i creixent i ampliant-se i actualitzant-se és una de les grans estructures que ha de tenir un estat. Jo no afegiria res, no? Per mi, tu quan perds en seguretat i especialment en seguretat local, no? En un municipi, tu quan perds un terreny, després costa molt guanyar-lo, tornar-lo a guanyar. Tu quan recules en determinats àmbits, com pot ser en l'àmbit del civisme, després costa moltíssim tornar-lo a guanyar. Per tant, jo crec que aquesta feina de prevenció, de presència en el territori, ha de ser constant, perquè a la que et distreus, per dir-ho d'una manera col·loquial, ja has perdut unes oportunitats que costarà molt recuperar-les. I això és l'experiència que jo he viscut, que jo he vist, i que ens ha permès, nosaltres, diu, estàs satisfet de tot? No, evidentment que hi ha coses que eren millorables també, però jo poso exemples de coses que vam saber abordar perquè hi havia decisió, perquè hi havia recolzament, perquè vam parlar i no sempre era compartida l'opinió amb Mossos d'Esquadra. Mossos d'Esquadra hi havia... Nosaltres en un moment donat estàvem reclamant accedir a competències que eren pròpies dels Mossos, però que consideràvem que en aquell moment nosaltres hi podíem donar més atenció. És igual, al final no es va aconseguir, però sí que es van aconseguir moltes altres coses. I el que deia aquesta coordinació que vam aconseguir entre els intendents dels districtes i les comissaries de Mossos d'Esquadra, jo crec que va ser absolutament exemplar. I al final no és tan important... Després ja et discutiràs per les competències. És evident que un homicidi ningú discutirà que és una competència dels Mossos d'Esquadra. Però el que nosaltres, si pensem en el ciutadà, el que hem de fer és que la gent no distingeix d'uniformes, la gent no distingeix si és un Mosso d'Esquadra, és un policia local. Quan té un problema, vol que algú de l'administració li solucioni. I la primera atenció creiem que és absolutament bàsica. I tenir aquesta concepció, no com ara que jo veig, diu, escolta, no, jo em trec la responsabilitat de sobre, això ja ho fan els Mossos. No, escolti, un alcalde de Barcelona, qualsevol cosa que passi a la ciutat l'ha de preocupar.
I, per tant, això crec que és una idea que ha de dir el de Barcelona o el de Sabadell o el de Terrassa o el de d'on sigui. No pot dir, escolta, no, i això és competència d'un altre. I veig massa sovint que aquesta idea s'ha establert, no? Diu, escolta, doncs això no és competència d'ella. No, escolti, si afecta el ciutadà és competència seva. Després ja en discutirem. I després ja ens barallarem i després ja exigirem. Que la seguretat, que potser no n'hem parlat, però que també és molt important, la seguretat impacta directament en el progrés econòmic d'una societat. Evident. Doncs una societat, una capital d'un país insegura, és una capital que desil·lusiona a la inversió, que més aviat l'allunya i que llavors no crea oportunitats laborals. Però inclús en els propis emprenedors. Sobretot, perquè hem de donar una imatge d'una capital d'un país que volem potent amb una capital potent. I una capital potent ha de ser segura, ha de ser neta, perquè si la ciutat està deixada doncs és més caldo de cultiu pel que fa a la delinqüència i a les conductes incíviques, i és un cercle que no és virtuós, sinó que el que hem d'aconseguir fer és un cercle virtuós, de manera que tinguem una societat més segura, més moderna, més lliure, amb generació d'oportunitats econòmiques, perquè volem gent que vingui a Barcelona a establir-se, a emprendre, a tirar endavant, doncs això, oportunitats econòmiques, no? I la seguretat impacta directament en això. Us sembla que jo he vist aquí en Jordi amb moltes preguntes? M'ha semblat des d'aquí, he vist la teva cara d'ensurt. Si us sembla, no? Perquè així els altres temes així ja anem... Tu mateix, el que tu creguis... Molt bé, doncs moltes gràcies. I així que els apunts en el... Tenim algunes preguntes. Si us sembla bé, el que faria és jo llegir-les. N'hi ha algunes que van dirigides, tenen destinatari concret o destinatària. Jo la llegiré. Hi ha algun que està assignada, la pregunta, altres no, però en qualsevol cas, si n'hi ha alguna que és oberta que no va dir a ningú en concret, doncs ja us poseu d'acord. Bé, doncs començo sense cap... O que si vols ajuntar-ne alguna... Bueno, tu mateix, amb tota la llibertat. Jo crec que n'hi ha unes quantes, me l'he estat mirant i el que sigui interessant seria que fossin respostes breus, perquè les poguéssim fer totes, jo crec que val la pena que no en quedi cap al tinter. La primera, si us sembla, que no va dirigida a ningú, però en qualsevol cas així està formulada, es diu que dins del govern municipal sembla que hi ha dues línies d'actuació, diguem-ne, oposades davant la seguretat. Sembla, diu, no ho assegura. La dels comuns, liderats per Ada Colau, i la dels socialistes, que malgrat el discurs i portar a la regidoria, al capdavant hi ha el tinent d'alcalde Albert Batlle, diu, no sembla que s'acabin d'imposar. Com creus que afecta aquesta dualitat a la ciutat? L'entomo molt ràpidament. No és en el tema de seguretat, és en tots els temes i sempre guanyen els comuns. I així tenim la ciutat que tenim. Perquè al final del dia el que no està funcionant a la ciutat és la seguretat, és la mobilitat, és l'economia, i les tres són carteres dels socialistes en què s'imposen sempre els comuns. I a vegades dius, doncs no sé si calia estar a la cadira per no fer res. Ha quedat clar. Segona pregunta dirigida al Quim Forn. Diu, vostè que ha estat als dos costats de la plaça Sant Jaume portant temes de seguretat i prevenció amb èxit de resultats, com ara estàvem recordant, què creu que es pot fer per millorar la col·laboració entre Guàrdia Urbana i Mossos? Ja t'hi has referit abans, però de cara al futur. Jo poso un exemple que volia mirar-ho abans si es va realitzar o no, però una de les coses que vam estar traient era el que dèiem la passarel·la única, que era en el moment que un ciutadà truca perquè té ha patit qualsevol cosa, nosaltres podem detectar quina és la patrulla de Mossos o de Guàrdia Urbana que està més a prop i que indistintament del tipus de problema que sigui, que se li enviés la que estava més propera. Això era perquè en la línia del que acabava dient abans, no? El ciutadà, com que no distingeix ni de cossos ni del color de l'uniforme, etc., el que vol és una atenció ràpida. I això, per exemple, era una de les mesures que nosaltres volíem desenvolupar. Jo crec que això no s'ha tirat endavant. Era una cosa que estava absolutament preparada, que tècnicament, lògicament, no té excessius problemes i que ens hagués agradat de poder-la tirar endavant. Però és aquesta línia de que el ciutadà pugui ser atès amb la màxima urgència, amb la màxima rapidesa quan té un problema. Molt bé. Una altra pregunta, aquesta sí que va signada per el Fermí Villar. Està per aquí, Fermí. Dirigida als quatre companys. Com s'ha de fer perquè persones que no volen rebre ajuda social, i això és una realitat, per desgràcia, gent que viu al carrer normalment i que no vol ser atesa, no vol
els recursos del sistema de serveis socials municipals, especialment. Què s'ha de fer en aquests casos perquè no es cronifiqui aquesta situació? Jo no llegeixo literalment la pregunta, però perquè no puguin viure en males condicions per sempre a la via pública. I a mi m'agradaria que ara pogués contestar la Neus Munté, que és la que en sap més d'això, però jo sí que puc explicar, a banda de patrullar les nits amb en Jordi Martí, que és tota una experiència, jo sí que una de les tasques que també he fet, amb algunes de les companyes que també estan avui aquí del grup municipal, és anar a fer l'enquesta d'arrels a les persones sense sostre. I sempre es parla, la gent que dorm al carrer és persones que tenen problemes de salut mental, tal. No te n'adones fins a quin punt fins que l'estàs fent. I una enquesta, que jo ara la faria qualsevol de vosaltres, que trigaríem 5 minuts, trigues 45 minuts en fer-la. I no és perquè els hi fa gràcia parlar amb tu, perquè no té res a veure amb això, sinó perquè és impossible captar l'atenció i perdre el fil. Torna, però i quan vas arribar a Barcelona? Jo la sensació que vaig tenir, és una mostra petita, perquè he anat les vegades que he anat i he pogut parlar amb la gent que he parlat i amb els companys i tot, és que o fem prevenció o és molt difícil fer entrar en raonament a les persones. L'altra impressió que jo vaig tenir, i potser és del tot equivocada i m'agradaria treballar-la més, és que hi ha gent que arriba a Barcelona que acaben sent sense sostre, que han vingut atrets per una facilitat amb les drogues, sobretot, i amb la festa, però sobretot amb les drogues. Gent que ha vingut gent molt jove i que acaben en unes situacions molt tràgiques, gent que estan bé de salut, que podrien tenir un gran potencial, però que han arribat atrets per una facilitat d'un accés a les drogues que jo tinc la sensació que torna a estar molt més prevalent que no estava abans. I, per tant, o treballem en la prevenció, després hi ha un moment que és molt complicat. A nosaltres ens passa, ara miro aquí el coordinador del nostre grup, en Joan Rodríguez, que per nosaltres anar a la plaça Reial, baixem pel carrer Ferran, perquè a les 12 del migdia ens ofereixen drogues, vestits amb l'americana i amb tot, i dius, no faig pinta. Però clar, si ens ho fan a nosaltres també és un senyal de tota aquesta accessibilitat i tota aquesta en què s'ha convertit també o cap a on podria convertir-se la nostra ciutat i hem d'anar en compte amb això. Jo crec que aquí sobretot hem de treballar la prevenció i confiar en les entitats que també no sempre han tingut el suport de l'Ajuntament. I en qualsevol cas, ja saps que la legislació que hi ha aplicada en aquests casos doncs té les limitacions que té i, per tant, forçar segons quines persones a anar als serveis socials o a altres serveis municipals, doncs hi ha unes limitacions. Per tant, també estem parlant de normativa que segurament s'hauria de revisar. La vostra companya, la consellera Violant Cervera, està fent ara una empenta molt gran amb el tema del sensellarisme, que n'havíem parlat durant molts anys però que no s'havia fet i precisament ho va presentar, crec que la setmana passada, no? Hi ha una altra pregunta dirigida a la consellera Ciuró. N'hem parlat, per tant, podríem saltar-la, però més que res per citar-la. Diu, una de les grans preocupacions és el tema de les ocupacions, que recordo que vostè va treballar quan era diputada al Congrés de Madrid. Diu, què s'està fent per tal de posar remei a aquest problema? Crec que alguna cosa hem dit, però com que és molt recent les iniciatives que estem presentant a Madrid en format de proposicions no de llei, aborda aquest tema i donem una solució molt clara, molt concreta, molt concisa. 48 hores... No, expliqueu vosaltres perquè... No, si és la iniciativa de Madrid. No, però això ho hem treballat amb ells, però jo de tu... És a dir, explica-ho tu, perquè més tu en el nostre... Perdona, fa 6 anys crec que vam entrar al Congrés. I des del minut 1 que la consellera està treballant en això i vam aconseguir aprovar que era un... No era una modificació de la llei d'enjudiciament civil, la llei del procediment civil. O sigui, hi havia un concepte que és el que ara apliquem també a la conselleria, que és el dret a l'habitatge s'ha de vetllar tant de l'habitatge de qui té habitatge i de qui no en té. Per tant, hem de garantir a tothom. I aquesta modificació el que volia era no endurir inicialment el Codi Penal, anàvem per la via civil, i el que preteníem era que el procediment civil fos més curt i més eficient a l'hora de desnonar algú que han ocupat casa seva. A qui anava dirigida aquesta llei? Anava dirigida als petits propietaris, les famílies que tenen una segona residència, per exemple, o la senyora que està ella a la residència i té casa seva per llogar-la o el que sigui, però li ocupen, i anava dirigida també a les administracions públiques
que tenen competències en habitatge i que, per exemple, l'Incasòl a Catalunya, les agències d'habitatge dels municipis, de manera que et trobes, o et trobaves i et trobes, que tens una llista d'espera de persones que necessiten habitatge i resulta que quan aquelles persones els hi pots donar l'habitatge, aquell habitatge es troba ocupat per algú que ha anat més ràpid i que s'ha posat dins d'aquell espai, dins d'aquell habitatge. Doncs vam fer una modificació per rebaixar els terminis. És garantista. El que passa que pretenia, ara hi havia un tràmit de 2 anys per fer els desnonaments, amb la llei a la mà podies trigar màxim 30 dies. Això quina pega ha tingut? Primera, que va néixer molt dèbil aquesta llei, perquè no va tenir el suport ni el reconeixement del problema, que és el que dèiem abans, no es va reconèixer el problema ni per PSOE, ni per Comuns, ni per Esquerra Republicana. Amb la qual cosa la vam haver de tirar endavant sols, pràcticament en aquell moment amb el PP. Un moment, l'altre dia ens vas explicar també en un acte i per tant que et deien unes coses en públic i d'altres en privat, aquests partits polítics. Exactament. Escolta, i deien, clar, és que tots van mirar què feia, i això és així, i això ho he explicat i ho diré a qui em vulgui escoltar. Es mirava què feia Podemos recent arribat al Congrés dels Diputats. I la consellera de Justícia a Catalunya era l'Ester Capella? No, era diputada a Madrid llavors. Sí, encara no, era abans. No, en aquell moment havia entrat Podemos. Però la consellera no era la que havia estat consellera de Justícia, no ens deia allà a Madrid, jo la recordo dient-te, Lourdes, si estem d'acord, però no podem. Exacte. És molt bèstia, això. Això és el que ens deien, no? Tothom mirava Podemos. El PSOE va mirar Podemos, Esquerra va mirar Podemos, i com que Podemos va dir que no, alguns pensaven en l'abstenció, però van deixar l'abstenció córrer i van votar que no. Per tant, una llei que va néixer dèbil, una llei que neix dèbil no té els suports per la implementació i, a més, no agafes tampoc l'empenta de que els agents judicials, que són finalment els que l'han d'aplicar, doncs dir, escolta, és una llei que s'hi creu, és una voluntat política, doncs escolta, quan arribi un procediment d'aquests, apliquem els terminis, que això és un missatge que dones. S'han d'acabar les ocupacions conflictives o les ocupacions de particulars i les d'entitats públiques. Però això no es va voler fer. I ara tenim aquell problema enquistat, corregit i augmentat. Per això presentem aquesta iniciativa. I ara s'ha d'anar per la via penal. Perquè què va intentar la consellera, que jo crec que també és molt manera de fer junts, és intentar trobar un consens. I trobar consens vol dir rebaixar una mica les expectatives o els teus objectius. I en aquest cas, jo crec que la proposta de la Lourdes, que a més dèiem la llei Ciuró, és coneguda com la llei Ciuró. Ella va fer molt bona feina i és cert que al darrer minut es van despenjar ells preacomplexats i va ser una llei que va tirar endavant, però dèbil perquè no tenia els suports dels que havia de tenir. Què hem fet ara? Doncs anar a tope. Ja està, ja hem anat a sac insisteixo, gràcies al grup parlamentari, que és qui ho ha estat liderant, i és el nostre equip amb qui ha estat treballant és amb el seu equip, a més en base a una proposta que han fet ells. I nosaltres l'hem adaptat una miqueta a Madrid i anem a sac. I és a dir, el que ella havia aconseguit, que era de molt fàcil consens, és a dir, era molt difícil dir que no a això, i al final, com que Podemos feia 4 dies que necessitaven aquest titular i marcar paquet i tot això, van utilitzar. Però ara sí que anem a sac. Em sap greu, però jo a Madrid no soc gaire optimista, però per un tema que hem dit abans, és perquè no s'ho creuen. Aquí ens ho creiem i ja no s'ho creuen. En qualsevol cas, resumint, demanem que, com passen a altres ciutats europees, no estem parlant d'entorns llunyans, sinó ciutats i capitals europees homologables a Barcelona, amb 48 hores des de la presentació de la demanda, el jutge, mesures cautelars o sense, però en qualsevol cas, amb 48 hores, si la persona ocupant no té un títol que acrediti la propietat o l'ús d'aquest espai, d'aquest edifici, d'aquesta vivenda, no es pugui ser desallotjat. I això que és tan senzill i simple... Són coses que passen a ciutats europees. Exacte. I que passa molt, i que és un problema... I recordem ara un vídeo que va haver fa 4 dies, és un problema que pateix molta gent, però insisteixo, com que no s'ho creuen... Bé, seguim. Gràcies. Pregunta dirigida a l'Elsa Artadi. Diu, es revertiran els errors urbanístics perpetrats, la paraula és perpetrats, durant 2 legislatures? Diu, concretament, la falsa pacificació d'escoles, superilles, la vida a l'asfalt en comptes de places i parcs. Atacs urbanístics. Això són... Jo crec que està en el capítol de seguretat, això potser ve dels motoristes. Sí. A veure, jo crec que hi ha coses i coses, és a dir, ni la Colau s'ha inventat les superilles, ni s'ha inventat la pacificació, ni s'ha inventat les vies
per vianants a la ciutat de Barcelona, que fa molts anys que ho fan tots els alcaldes. El que sí que s'ha inventat és fer-ho d'una manera conflictiva. Això sí que s'ho ha inventat. Imposant, pintant carrers, posant-hi blocs de formigó i jerseis a tot arreu. Aleshores, el que són barbaritats s'han de revertir. Això és així. El que té a veure amb entorns escolars, camins segurs, plans de vianants, és que això nosaltres fa molts anys que ho treballem. I, per tant, el que són aquestes barbaritats de pintar carrers, de tallar tots els carrers, que només fa que tinguem una ciutat més col·lapsada, evidentment que s'han de revertir. Una altra pregunta relacionada amb això, que també darrerament ja estem molt orientats a intentar treballar-ho rigorosament. Diu, dins dels serveis d'emergència i prevenció hi ha certs recels envers com pot afectar l'urbanisme tàctic o l'urbanisme precari, que ens agrada dir uns quants, tàctic precari, en relació al model de Superilles, tant el trànsit com el desenvolupament de les tasques d'emergències. Creu que l'Ajuntament té en compte aquestes casuístiques a l'implementar el seu model urbà? Bueno, no va dirigida a ningú en concret, però... A veure, no només és un tema de les emergències, també hi ha un tema d'accessibilitat molt important, de persones amb discapacitat física, persones grans, mobilitat reduïda, que ens estem trobant que tota la feina que s'havia fet per una ciutat més accessible, una ciutat inclusiva per tothom, s'estan anant en l'aire, perquè tu, per exemple, persones que s'han de desplaçar en vehicle privat han de baixar, han de travessar la bici, el container, la parada de l'autobús, els pals, l'altre i la terrassa. I aleshores arriben a la porta de casa seva. Això és un problema que genera molta inseguretat, que ens ho estem trobant. Tots tenim la imatge de l'Eixample, però ens ho estem trobant a tot arreu. L'altre dia amb la Francina Vila ho vam estar treballant també a la Ronda Guinardó, que és una autèntica odissea la parada de l'autobús, perquè has de creuar els carrils bici. I, per tant, aquí tenim un problema que, a més s'afegeix, i crec que a les xarxes socials ho veiem cada dia, d'ambulàncies que no passen, de camions de bombers, o l'altre dia que anàvem amb en Ferran Mascarell per la Diada de Sant Jordi, que per tallar els carrers van posar jerseis que només passava un vehicle domèstic, diguem-ne, però no passava una ambulància, i jo vaig sentir-ho de la veu d'un guàrdia urbano, que no m'ho deia a mi, que deia, si ara passa alguna cosa, aquí no passen ni bombers ni ambulància. Aleshores, hi ha una manca de sensibilitat i hi ha una dissociació entre un discurs d'una ciutat per tothom i una ciutat que acaba sent, per si tens 30 anys i pots anar amb bici. I crec que la ciutat ha de ser per tothom. I és fantàstic que hi hagi gent que va amb bici, i és fantàstic tota la gent que anem a peu, i és fantàstic la gent que va amb transport públic. Però no tothom, ni a tot el moment, en tots els moments ho pots fer. I sobretot amb el tema d'emergències ens preocupa molt. És un tema que tu mateix has treballat molt, per tant també si vols afegir alguna cosa. Segurament hi ha un professional de les emergències amb el que hem parlat. Però sí que preocupa i és un tema gravíssim i molt seriós. Jo crec que s'està donant prou temps per veure si rectifica, però algun dia això petarà perquè tindrem un ensurt. Una altra pregunta, Miquel, de la xarxa veïnal del Gòtic, en relació a les activitats no regulades, els tuk-tuks, diu, s'ha d'identificar, s'ha d'obligar a l'assegurança, com actuar davant d'un atropellament amb lesions. Això, qui diu els tuk-tuks, diu altres ginys o vehicles de mobilitat personal en els que normalment provoquen molts accidents per desgràcia, i el problema és aquest, com s'ha d'actuar davant d'un atropellament amb lesions, quan no hi ha assegurança o quan no hi ha aquesta situació. Provoquen aquests problemes. Hi ha per moltes zones que no han de poder circular i segueixen circulant, i no només això, sinó que hem tingut incendis en baixos, sobretot a la Barceloneta, que estan endollats on no haurien... Però això és part del desordre. És a dir, el problema de Barcelona no és el tuk-tuk aquest. El problema és que tot és un desordre. Quan estan pintant Santa Maria al Pi, quan deixen que passi això, quan no pot passar l'ambulància, quan pintes al carrer i quan Barcelona és coneguda perquè cada turista que ve li roben la cartera. És part d'un problema general. Aleshores, no hi ha endreça, no s'exerceixen tampoc les funcions que tenen i no revisen tampoc els codis, com podria ser l'ordenança de civisme, que s'hauria de fer. Per tant, és tot part del mateix problema. Ara ve la següent pregunta dirigida al Quim Forn. Diu, precisament parlant d'això, com a ferms defensors de l'ordenança de civisme, pregunta, diu, els comuns volien reformar l'ordenança però no ho han fet, ni tan sols fan gaire per aplicar la vigent. Com veieu el futur de l'ordenança i la seva aplicació o reforma? Recordem que l'anterior mandat municipal va haver un projecte de reforma de l'ordenança municipal parcial que van haver del senyor Asens, recordo,
va haver de posar el calaix perquè ningú li donava suport, ni tan sols els socialistes. Per tant, ens hem quedat amb l'ordenança actual i que s'aplica com s'aplica. Aquest és el context, diguem. El problema, jo crec que l'ordenança, si jo recordo malament, és de l'any 2005, va costar molt aprovar-se. Finalment, jo crec que és una ordenança que dona eines, és que sobretot ha de donar eines a qui ha d'intervenir, que en aquest cas és la Guàrdia Urbana, eines legals. I, per tant, jo crec que és un instrument vàlid, però com tots els instruments, tu el pots fer servir o pots no fer-lo servir. I en aquest cas s'ha decidit de no fer-lo servir o fer-lo servir amb una baixa intensitat. Llavors, jo crec que aquest és el problema. No és un problema de la llei. Les lleis poden ser més bones o més dolentes, però ens les hem de creure i o l'apliquem o no l'apliquem. I aquest govern jo crec que ha decidit no aplicar-la. He posat exemples, n'hi ha molts més, no?, dels que regula l'ordenança del civisme, no? Però clar, quan tu et diuen els grafitis, entenc que és molt difícil controlar-ho, però a mi m'agradaria saber quantes sancions s'han posat per grafitis a la ciutat de Barcelona. No ho sé. Jordi segur que ho sap, jo no ho sé. Les necessitats fisiològiques. És habitualíssim veure gent. Si jo els veig, de la mateixa que jo els veig, els deu veure la Guàrdia Urbana, no? Doncs actuïn contra això. El consum de begudes alcohòliques, el comerç ambulant, el vandalisme en el mobiliari urbà, el que costa anualment la reposició, el manteniment, arreglar el que s'ha fet malbé, la contaminació acústica. Són coses que estan regulades, però, escolti, és per aplicar-les, no és per passar. Tu segurament saps perfectament quin d'aquests apartats, quantes sancions hi ha, però jo tinc la sensació que hi ha una disminució important, que no es persegueixen tant. El mateix circulació, ara també ho deia, el tema dels patinets, no? I les bicicletes. A mi em sembla molt bé i soc defensor de la bicicleta, del patinet, de qualsevol vehicle no contaminant, però també has de complir la normativa. Ets un vehicle que pot agafar 25 km per hora, pot fer molt de mal a un vianant. I doncs en aquests moments s'ha de tenir molta cura de com s'aplica aquesta ordenança que ens permet perfectament, no només ara la del civisme, sinó altres ordenances que ens permeten perfectament actuar contra els infractors. Jo crec que això no s'està fent. Una altra pregunta diu, últimament hi ha hagut un rebrot de violència sexista i també de violència contra el col·lectiu LGTBI. Creu que s'està fent el suficient per tal de donar-li resposta? Com es podria millorar? No té destinatari concret, la pregunta. De fet, i crec que la Generalitat també esteu fent molta feina. És que me l'he tret perquè se m'estava clavant. És veritat, o sigui, estem veient una pujada d'atacs en clau violència masclista, però sobretot en el grau de l'assetjament, de la violència, dels atacs. És a dir, s'està incrementant l'agressivitat, igual que està passant també amb els furs. És a dir, furs que acaben amb violència, quan abans et robaven el rellotge, ara et roben el rellotge i t'apallissen. Això és la situació. Doncs passa el mateix amb el cas de violències masclistes, passa el mateix amb el cas LGTBI. De fet, l'Observatori contra l'Homofòbia fa molt bona feina perquè ho va denunciant, però les dades que reporten cada any són pitjors que les de l'any anterior. I al final, no sé, abans dèiem, no?, tot el tema de seguretat, i també fèiem l'apunt de la ultradreta, que no li podem fer la vida fàcil no parlant de certs temes, però en general també aquesta entrada de la ultradreta a les institucions, a la política catalana, també fa que entrin altres discursos, de dir que la violència masclista no existeix, que les niñas tienen vagina, no sé què, o sigui, totes aquestes xorrades, però que van també entrant i van proliferant i ens van fent que drets que teníem assolits i seguretats i llibertats que ja teníem, sobretot a la ciutat de Barcelona, estiguem anant enrere. I no deixa de ser la mateixa moneda, perquè nosaltres, que estem al Parlament de Catalunya, i ja veuràs a partir de l'any que ve a l'Ajuntament de Barcelona, si no ho impedim, és dramàtic el que arribem a escoltar, el que, i vosaltres al Congrés igual, el que pot arribar a sortir d'aquelles boques cada 15 dies al Parlament. És una mica com el que, perdó, però és una mica com el que està passant als Estats Units amb el debat de l'avortament, que estan anant 50 anys enrere, doncs a nosaltres ens està passant aquí, amb moltíssimes coses, amb negacions d'evidències que jo pensava que no ho veuria mai. I també va lligat perquè permeten que aquestes coses passin.
Molt bé, n'hi ha tres preguntes més, les darreres tres, i acabaríem si no hi ha cap incidència. Una de l'en Jordi Torres, veí també d'aquí els barris d'aquí de Sant Gervasi, que ens coneixem. Parla sobre la presència, jo interpreto que és la manca de presència suficient de guàrdia urbana, de policia de barri, policia de proximitat, en els espais de convivència general, l'espai públic, parcs i jardins, el transport públic, les escoles, instituts, en fi, la manca de guàrdia urbana de proximitat en aquests espais on ja tenim problemes amb la gent que no vol gossos, els gossos que els amos que no els porten correctament, en fi, un debat que no hem entrat perquè és un debat dins de l'àmbit del civisme, jo diria que és gairebé el número 1 també, dins de l'incivisme, els problemes que tenim de convivència entre persones que tenen un gos, però vaja, no parles de gossos, perquè ens coneixem, ja sabem de què parlem, però sí, en qualsevol cas és aquesta manca, què hem de fer, no? Què hem de fer davant d'aquesta manca de presència física suficient de policia de proximitat, de guàrdia urbana de barri? Bueno, a veure, també el fet de no poder convocar noves places durant un temps també va afectar l'Ajuntament de Barcelona. Vam estar bastant de temps també sense poder convocar places i això ha afectat. Nosaltres, el nostre càlcul era aproximadament que es tractava entre 3.500 i 4.000 efectius d'agents de la Guàrdia Urbana per donar compliment a les necessitats de la ciutat. Les necessitats han canviat molt, que nosaltres no hem de dimensionar la Guàrdia Urbana a la realitat actual. Les xifres que podien ser vàlides fa 10-15 anys no són exactament les mateixes. Hi ha un fenomen que també abans s'hi ha referit l'Elsa, que és el tema del turisme. Nosaltres ja no és una ciutat que els mesos de juliol i agost la gent fa vacances i desapareix. Ara hi ha una vida, especialment a determinats barris de la ciutat, molt gran que requereix una presència per funcions de prevenció de guàrdia urbana. Això s'ha de combatre. Per tant, el model que teníem fa uns anys ja no serveix. Nosaltres tenim un problema, no? Hi ha una concentració de les vacances de la Guàrdia Urbana en els mesos de juny, juliol i agost. Entre juny i setembre hi ha un 40% de baixes de... Doncs aquest model podia tenir sentit fa uns anys. En aquests moments ja no té cap sentit. Pel que estic dient. Primer, perquè els propis ciutadans de Barcelona, els dos barcelonins i barcelonines, ja no fan les vacances al mes d'agost, allò que passava quan jo era petit, no? La ciutat desapareixia i molt bé. A més, l'increment de turisme és el que és. Per tant, tu has de dimensionar els efectius de la Guàrdia Urbana en aquesta realitat. Recordeu ara, per exemple, festes majors, la de Gràcia i la de Sants. Però és igual, recordem a Barceloneta, la vida que hi ha cada dia a la zona de la Rambla, el Gòtic, el Raval. Això avui requereix moltíssima més presència. Vosaltres, Jordi, ara tu em corregiràs, no? Recordava aquesta xifra de 3.500 i 4.000. És una xifra absolutament possible, però també torno al que deia abans. És una xifra que, a més, s'ha de poder repartir també amb els propis efectius de Mossos d'Esquadra per fer determinades funcions de prevenció. Aquí també ens trobem un problema amb els Mossos d'Esquadra, que també s'ha de saber, no? Mossos d'Esquadra, que hi destina una part molt important dels seus efectius a la ciutat de Barcelona, també han de fer altres tipus, no sé, encara de vigilància antiterrorista. Encara s'està fent això. I és un nombre d'efectius importantíssim que només es dediquen a això i que no poden fer altre tipus d'activitat. Per tant, ara, que cal més, és evident, si no, hi ha llocs, hi ha barris i districtes, saps perfectament que a les nits estan absolutament desassistits. Patrulles que comparteixen dos districtes. Sí. Bé, doncs faríem la darrera pregunta que va dirigida a l'Elsa. Míriam s'ha hagut d'anar urgentment, abans ho he comentat, no? Sí, s'ha d'anar a Madrid. Moltes gràcies, Míriam, i bon viatge. La Sílvia diu, Elsa, què farem si calen pactes? Literal. Aquesta pregunta s'ha de fer l'endemà de les eleccions. I l'objectiu, evidentment, sempre és guanyar i governar bé, però això ara mateix... No és que vulgui evitar la pregunta, però és que és l'última cosa que em preocupa. Hem de guanyar.
Molt bé, doncs amb aquesta darrera pregunta acabem la sessió d'avui. Us volem de nou agrair, especialment als amics i companys convidats amb les seves argumentacions, respostes a les preguntes i dibuixant ja alguns de les eines, dels instruments, de les receptes que podem fer servir per abordar les problemàtiques que avui hem tractat de cara al futur i especialment de cara al maig del 23 i especialment agrair-vos a tots vosaltres la vostra assistència. Jo crec que la sala ha fet goig. Esperem que hagi servit per alguna cosa més que per veure'ns la jornada d'avui i esperem veure'ns ben aviat perquè continuarem fent jornades, sessions i debats d'aquest tipus perquè els que ens estimem Barcelona no podem permetre'ns el luxe de deixar-la en mans de qui està en aquests moments al govern de la ciutat. Per tant, moltes gràcies, molt bona nit i fins molt aviat. Quin mal.